com va? Torradora, el català està en perill d'extinció? La resposta podria ser ràpida i fàcil. Sí. I fins aquí el vídeo d'avui. Adéu, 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 adéu. Ei, que era broma. Intentaré explicar-ho amb dades i xifres i exemples. A mi em diuen, escolta, però Gerard, per què fas un vídeo en català si no tindrà èxit? Has de fer-ho en castellà. I tenen part de raó si per èxit es refereixen a diners. Mira. T'he enganxat, Fora. YouTube està pensat per les grans xifres. Aquelles persones que viuen de fer vídeos han de tenir molts seguidors, molts. Segurament superar el milió de subscriptors i acumular hores i hores de visualitzacions. Aquells idiomes que tenen milions i milions de parlants, doncs és més fàcil aconseguir-ho. Un exemple, el youtuber en castellà amb més subscriptors és el Rubius. Hola, chavales, what the fuck? Està a camí dels 36 milions de subscriptors. En una llengua que té 600 milions de nadius com el castellà, això representa el 6%. Si això ho extrapolem al català, on podríem dir que hi ha uns 12 o 13 milions de persones que l'entenen i per tant podrien veure vídeos en català, el 6% representen unes 750.000 persones. On s'ha de signar? Que ja hem dit que és una xifra que no serviria per viure'n pràcticament. Això fa que molts catalanoparlants decideixin fer els seus canals de YouTube en castellà. I això, com en tants altres aspectes de la vida, fa que el català perdi pes a la nostra societat. De fet, en ple segle XXI, les noves generacions ja no consumeixen tant els canals convencionals com en la televisió, on les nostres generacions sí que van tenir una immersió lingüística gràcies als dibuixos animats, i ara els joves doncs consumeixen YouTube i altres plataformes, Instagram, on el català té una presència mínima. Per tant, fer un canal en català és més per amor a la llengua que no pas per res més. Perquè com està l'estat del català avui dia? Abans de res fem un repàs històric. L'any 1900, segons l'IDESCAT, Catalunya no arribava per poc als 2 milions d'habitants. I s'estima que el català era la llengua nadiu del 95% de la població, és a dir, pràcticament tothom. Plataforma per la Llengua, en els seus informes, ens explica que actualment els nadius de Catalunya, és a dir, els que tenen el català com a primera llengua, com a ús habitual, és el 30%, i per poc no arribem al 35% si sumem també els que se senten bilingües, és a dir, que tenen el català i el castellà com a llengua materna. Segons la Generalitat, actualment som 7 milions i mig d'habitants a Catalunya. Si agafem el 30 o el 35%, ens surt que sí, que respecte a fa 120 anys hi ha més catalanoparlants, una mica més de 2 milions i mig. Però clar, en pes i proporció a la població ha disminuït molt, de ser pràcticament la totalitat, ara és un terç. I què ha passat durant aquest segle? Això s'explica per la gran quantitat d'immigració que va rebre Catalunya, especialment als anys 50, 60 i 70, en ple franquisme. Ho explicava molt bé l'Antoni Bassas fa uns dies a TV3. Fixa't, entre el 40 i el 60 ja és 1 milió més, i entre el 60 i el 80 ja estem parlant de 2 milions més. És a dir, el gran salt... El baby boom, allò que es diu. El baby boom i la migració d'Andalusia, d'Extremadura. La primera va ser més de Múrcia, la segona és més del sud de la península, que fa que l'any 1980 Catalunya arribi a la porta dels 6 milions. I és que segons un estudi de la Universitat Complutense de Madrid, més de 660.000 persones van immigrar d'Espanya a Catalunya entre el 1961 i el 1970, tota la dècada dels 60, i més de 200.000 persones a València. De fet, tots aquests immigrants espanyols als països catalans van suposar un autèntic boom demogràfic, especialment a les capitals. A Barcelona, als anys 70, la població de la resta d'Espanya significava la meitat. Concretament, el 1975 eren el 46%. Però encara hi ha més dades d'aquest estudi. La suma d'immigració d'Espanya a Catalunya era de 1,5 milions aproximadament, dels quals hi havia 840.000 andalusos, que als 70 gairebé tots ja tenien fills catalans. Segons aquest mateix informe, gairebé la meitat dels andalusos que van sortir de la seva terra, Andalusia, van anar a Catalunya. Tota aquesta onada d'immigració als anys 70 representava un 28% de la població de Catalunya. És com si a França, a la mateixa dècada, el 1970, que tenia 52 milions d'habitants, haguessin arribat de cop 14 milions de fora de França, amb una altra llengua, tota la mateixa, a més. O com si als Estats Units, avui, arribessin 91 milions de persones amb la mateixa llengua, el que seria pràcticament tota la població de Mèxic, que té 120. A més, a Catalunya, a partir de la dècada dels 2000, va haver-hi una segona onada d'immigració, especialment de Llatinoamèrica, que és la que ens ha fet passar dels 6 milions als 7 milions i mig, més o menys. Per tant, després de totes aquestes dades demogràfiques, quants catalanoparlants hi ha avui en dia? Segons Plataforma per la Llengua, saben parlar català 10 milions de persones, arreu dels països catalans, malgrat la caiguda del creixement natural de la població. D'altra banda, hi ha 13 milions de persones arreu dels països catalans que entenen el català. Tot i així, les dades no són positives. El català a Catalunya ha perdut 300.000 parlants en els últims 15 anys. L'ús del valencià ha caigut 10 punts els últims 10 anys. I tenim el concepte d'infidelitat lingüística. Més del 70% de les persones de Catalunya i les Illes Balears que saben parlar català canvien
canvien la llengua quan algú els hi parla en espanyol. I només 7 de cada 10 famílies a la Catalunya Nord transmet el català als seus fills. Totes aquestes dades negatives tenen diverses explicacions. La primera és que hi ha una societat en contra. Segons dades de la macroenquesta d'usos lingüístics de la Generalitat de Catalunya publicada fa una setmana, tots aquells nascuts a Espanya que viuen a Catalunya, només un 27% té interès en aprendre català. En canvi, dels altres estrangers que viuen a Catalunya nascuts fora d'Espanya, tenen un interès per aprendre català al 62%. Això rau en una cultura política d'animadversió cap a Catalunya. Si a les escoles d'arreu d'Espanya s'ensenyés la riquesa de l'Espanya plurinacional, segurament els seus habitants tindrien una altra concepció per Catalunya, País Basc, Galícia, però no, hi ha odi. I és que aquest odi jo l'he viscut en primera persona. Història real. Quan tenia 19 anys em van agafar en un càsting per anar a l'Andallà, un programa de los 40 principales, que es feia allà al Grupo Prisa, a Madrid, a la Gran Via. Qui em va fer la prova era el conductor del programa en aquell moment, que es deia Juanma Ortega, guanyador d'un Ondas. Buscava gent pel seu programa de ràdio per fer bromes telefòniques. Total, entro a l'estudi i em diu hazme reír. Jo m'havia preparat unes bromes per telèfon, tot nerviós, amb el micro i uns auriculars. Vaig començar a fer la prova. Recordo que m'havia preparat diferents bromes, tot i que l'estil de l'Andallà era molt gamberro, de bromes molt a saco, les meves eren més light. Primera broma era trucar a una pastisseria i demanar que em fessin un pastís de Maria. Truco, despengen. Yo, hola, ¿qué tal? Mire, es que quería hacer un pastel de María, ¿no? Y me gustaría, pues, que encargarlo, tal. La broma va tenir força gràcia perquè la senyora, uy, no puedo hacer eso, pero si usted me trae los ingredientes, sí lo podemos hacer. Va ser molt divertit. A més, el tio m'havia donat una guia de Cuenca. Estava trucant a Cuenca. Total, que la broma va anar prou bé, però no li va fer massa gràcia. Me'n recordo que el tio estava menjant una bossa de quicos i no reia. Anava escoltant. Jo anava suant. La segona broma que vaig fer va ser trucar a una acadèmia d'anglès de Cuenca fent-me el tartamut, que volia aprendre anglès. Jo, hola, buenas tardes, me gustaría aprender inglés. La broma, que avui dia potser seria titllada de mal gust per aquest col·lectiu, eren altres temps. La broma va tenir gràcia, vaig fer jocs de hacen classes orales, sempre un toc així, un punt picant, i el tio no reia. Jo estava desesperat. I llavors va entrar una noia d'informatius i va dir, necesitamos el estudio. I el Juan Ortega em va dir, tu última oportunitat. Total, que vaig trucar al 118 Pàgines Amarilles i vaig intentar lligar-me una de les operadores. I em va dir, no lo vas a conseguir porque están grabadas y tal. I jo, bueno, truquem, bienvenido, teléfono, Pàgines Amarilles, no sé què. Després de tota la gravació, pum, despengen. Jo preparat i a punt. I se sent, buenas tardes, li atiende Armando, que desea. Y vaig començar a intentar-me lligar a l'Armando. Ay, Armando, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Sí, te conocí en Chueca. Llevo horas llamando al 118 a ver si te ponías tú y por fin te encuentro. El tio, por favor, si no desea ninguna información, tendré que colgar. Bueno, jo vaig començar a estripar i allargar la broma fins on vaig poder, fins que em va penjar. Però el tio s'estava descollonant. Total, que acabem la prova i em diu, ostra, qué bueno eres joven, pero se nota que tienes tablas haciendo radio, has sabido improvisar, eres muy rápido. Y yo, hostia, qué guay. Y diu, pero no te voy a coger. Pero sí, ¿por qué? Si te has reído. Tío, tienes demasiado acento catalán. Jo tenia 19 anys, allà, Gran Via, Madrid, Grupo Prisa, que sota hi havia el Franzino fent el seu programa. Sí, tio, tienes demasiado acento catalán. Ja, jo internament vaig pensar, pues seràs cabron si t'has rigut. Però el primer que em va sortir va ser, no, tranquilo, que esto en 2 dies jo de pràctica fuerte. De fet, tinc 2 cosins que són actors, han anat a Madrid a fer teatre i han hagut de fer cursets per amagar-se l'accent. I té el morro de dir-me, si fueras canario o andaluz, que tiene un acento divertido para el humor, però és que el catalán cae mal. Clar, si el catalán cae mal, què hem de fer? Sí, no em va agafar. Nota. També pot ser que fos una excusa i que se'n volia treure de sobre. No dic que no. Però el sol fet de buscar aquesta excusa ja vol dir que realment el català no agrada a les Espanyes. Aquesta animadversió cap al català ve de lluny. Bernat Joan, eurodiputat d'Esquerra a Europa, explicava molt bé en una conferència que la repressió durant anys i panys, podríem dir segles, que han viscut els catalans per part d'Espanya, feia que tinguéssim com una autocensura. I explicava un exemple molt concret, un laberint petit amb un ratolí. I en aquest laberint, a l'altra punta, es posava un formatge i al mig un filferro electrificat. El ratolí sentia l'olor a formatge
i gràcies al seu olfacte trobava el camí, però a mig camí s'electrocutava. Per tant, el ratolí corria enrere, però aquella olor de formatge li venia tantes ganes d'anar-hi, tantes ganes de poder-lo menjar, que tornava a anar a buscar el formatge. I tornava a passar pel filferro, s'electrocutava i tornava. Això diverses vegades, fins al punt que el ratolí sentia l'olor de formatge, però ja no hi anava. Posava aquest exemple com els catalans que havíem volgut expressar-nos amb la nostra llengua i finalment no ho fèiem de les hòsties que havíem rebut. Que és el típic exemple que demanes l'hora a algú pel carrer. Perdone, ¿qué hora tiene usted? I l'altre diu, són les 2:30. I marxen les dues persones i segueixen parlant en català amb les altres. Hi ha moltes anècdotes d'aquest tipus a València, sobretot. L'èxode rural dels pobles a les ciutats va fer que moltes famílies decidissin començar a parlar en castellà, una mica com va passar a la Catalunya Nord. Un amic del meu pare, que són valencians, una família amb 5 fills, el més petit ja va néixer a València ciutat i no al poble. Quan es van trobar una ciutat tan castellanitzada, pares van decidir parlar-li en castellà al fill petit i en els dinars familiars o els sopars familiars encara avui dia tota la família parla en valencià menys amb el petit que tothom li parla castellà. Exemple de com una llengua va morint. Però és que això ho hem viscut molts de nosaltres, segurament molts dels que esteu veient aquest vídeo. Jo, fill de l'àrea metropolitana, a Cerdanyola del Vallès, em deien pagès al pati per parlar en català. I és que segons Plataforma per la Llengua, només el 15% dels alumnes d'ESO parlen català al pati, a les zones urbanes de Catalunya. Us animo amb comentaris a explicar-vos les vostres experiències positives o negatives que heu tingut amb el català. Una història en contra, una societat en contra. I què més? Doncs un estat en contra. El 60% dels catalans creuen que parlar català a un jutge que parla castellà els perjudicarà. Només el 46% del personal de la Generalitat Valenciana sap parlar català. 10 dels tràmits més importants de l'administració de l'Estat no es poden fer en català. Només l'1,6% de les webs de l'Estat tenen el català. I moltes d'elles divideixen català i valencià. Allò tan espanyol de divide i venceràs. L'estat espanyol descarta demanar l'ús del català al Parlament Europeu, tot i que és la 14a més parlada de la Unió Europea. Però és lògic que no el deixi parlar, ja que no el deixa parlar ni el seu propi Parlament, com vam veure a l'altre vídeo que us deixo aquí a la descripció. Per tant, Espanya és com Turquia i Rússia, els 3 únics països del Consell d'Europa que es neguen a fer oficials d'estat llengües pròpies de dimensions similars al català. Les normes que imposen el castellà i releguen el català han augmentat un 48% del 2017 al 2018. Davant de tot aquest panorama, com és que el català encara es parla? Com és que hem sobreviscut? Doncs gràcies a gent com tu, segurament, com tots vosaltres que esteu veient aquest vídeo, o gent que com jo fa aquest petit granet de sorra de portar un canal en català, aquella gent que ens estimem la llengua i la fem servir. Per tant, som nosaltres, els catalans, els guardians i màxims protectors de la nostra llengua. I hem pogut preservar-la perquè hem sabut explicar a tots aquells nouvinguts la importància de conèixer-la. Fer entendre que és una eina útil per viure, treballar i estimar a la terra que els ha acollit. I aquí sí que trobem dades positives. Per exemple, les que fan referència a les segones generacions. El 56% dels fills de la gent arribada de fora de Catalunya ja parlen català als seus fills. Prop del 30% de la població d'origen no catalanoparlant sent el català com la seva llengua. Augmenta el 5% el nombre de joves que usen el català com a llengua habitual a Catalunya. I també ha esdevingut una eina de cohesió social. La meitat dels alumnes que inicien un curs de català ho fan per integrar-se o relacionar-se. A Catalunya, l'atur entre els castellanoparlants que fan servir el català habitualment és la meitat dels que no. El Consorci per la Normalització Lingüística explica que hi ha hagut 135.000 parelles lingüístiques, 135.000 persones voluntàries que han ensenyat català a altres persones simplement pel fet d'estimar la seva llengua. Altres dades demostren que la immersió lingüística és l'únic model educatiu en territoris que hi ha llengües cooficials que garanteix el domini de les dues llengües. És a dir, que no us vinguin amb falsos testimonis. Yo lo que no entiendo es que haya niños catalanes con dificultad para pensar en castellano. ¿Pasa esto? Sí. Te los presento. Dificultades serias. Entonces, cuando los hijos de los que van a los colegios internacionales se inmersan, me lo empezaré a creer. Usted aprenda castellano, se va por las noches a confesarse, le absolverán, pero oiga, a sus niños no los cape, coño. El niño catalán tiene que salir con 18 años sabiendo el inglés de Lineker, el catalán de Pla i el castellano de Delibes. I si no, 2 puntos menos. Si no, nos estamos estafando. Quin és el resum de tot plegat? Després de totes aquestes dades, més o menys 2,5 milions són els catalans que tenen el català com a llengua nadiu o català i castellà. Quasi els mateixos vots d'aquella gent que va poder votar al referèndum de l'1 d'octubre. I molt similar a la xifra de votants a formacions independentistes a les últimes eleccions al Parlament de Catalunya. Això què vol dir? Que en el fons, estimar la llengua significa estimar el país. I estimar el país significa, a gran majoria
de la gent ser independentista. Per tant, si volem ampliar la base, abans que parlar en castellà, és al revés, s'ha de parlar en català. Tots aquells nouvinguts que s'acaben relacionant amb la llengua, l'acaben abraçant i se l'acaben fent seva, acaben estimant el país. I això vol dir que si acaba defensant el país, segurament voldrà una república catalana. Si bé és cert que hi ha molts castellanoparlants que van votar independència i també hi ha molts catalanoparlants fatxes. Això és una realitat. Però si ens fixem amb la correlació de gent que és castellanoparlant que vota a partits unionistes, la relació és enorme. El 78% de la gent que vota a Ciudadanos és castellanoparlant. El 79% de la gent que vota al PSC és castellanoparlant. I el 93% de la gent que vota al PP és castellanoparlant. Els comuns tenen el 60%. Per tant, no tinguem cap por a dir-ho. Sempre amb respecte i tota la bona fe del món. I amb les millors maneres possibles. Però defensar el català és defensar el país i és defensar la república. Per tant, quan demanem l'hora pel carrer, quan anem a comprar el pa o demanem un tallat, fem un català. Intentem no canviar la llengua, és el primer que em passa, a la feina o quan estem fent alguna activitat d'oci. I sobretot, fer entendre a aquells nouvinguts que estimar i relacionar-se amb català serà una de les millors garanties per desenvolupar una nova vida en plenitud en aquesta terra fantàstica d'acollida que es diu Catalunya. Doncs res, fins aquí, moltes gràcies a tots, feu-vos subscriptors, compartiu si us ha agradat i ens veiem en el següent vídeo. Adéu, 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 adéu.